boniques i bonicos! Així naix una estrella, em referisc a mi, no a la meva filla. Bé, com vos havia promès, estic amb mon pare. Papa, saluda. Hola. Hola. És el primer vídeo de l'any. Arribem un poc tard per a fer el primer vídeo de l'any, però... Bueno, però a temps sí. A temps, exacte. Més val tard que mai. Volia presentar-vos a mon pare. S'anomena Josep Manel Sanfèlix. Manel o Sanfe, per als amics. Com preferisses que te diguen? Pues, Sanfe. Me dona igual, la veritat és que me dona igual. Mira, d'ahir, moltes vegades me pregunten que per què me dic Nerea Sanfe. Una de les coses, papà. L'abreviatura. L'abreviatura de Sant Fèlix, Sanfe, Nerea Sanfe. Volia fer un vídeo amb tu de preguntes i respostes. Per xarxes socials vaig dir que em diguereu preguntes que fer amb mon pare. Aleshores ens haveu enviat moltes i jo vaig agarrar el mòbil i anem a anar contestant-les. Contestant-les tal qual. Tal qual. Ni s'ha passat res. No, mon pare no sap ni el que li vaig a preguntar ni el que mos ha dit la gent, la veritat. Per això, estàs feliç? Estàs content d'estar així? Sí, estic contentíssim. Vinga, vull que repeteixis una altra vegada la salutació i s'ha fet. Així naix una estrella, em referisc a mi, no, ella ja és estrella. Lo de naix una estrella, em referisc a mi, no jo. Naix una estrella. Vinga, comencem amb les preguntes, perquè ens han enviat moltes. Pare, jo vaig anar llançant-les. Des d'ahir? Sí, jo vaig a llegir-les i després en la pantalleta les ficaré. Vinga. Pregunta. Primera pregunta. Ah, mira, no és una pregunta. Arantxa Laguar ens diu: sou preciosos. Moltes gràcies, Arantxa. Gràcies, Arantxa. Tu també eres preciosa. Molt bé, papà, estàs fent molt bé això d'influencer, Carla Tiscar ens pregunta: que diguem una de les moltes coses per les quals el teu pare ha d'estar orgullós per tindre't com a filla. La principal és que és l'única filla que tinc. És la filla que més vull i la més bonica. No, ha pogut estudiar el que volia i treballar el que volia. I és una molt bona persona. Això és important. Això és important, ser bona persona, i el que m'ha costat estudiar el que a mi m'agradava. Home, clar, a més estava fent la carrera del grau mitjà de flauta. Molt bé, el conservatori. En el conservatori. I anava i venia tots els dies a la UGI de Castelló. Això... Alguna vegada tindràs que mostrar algun vídeo d'aixòs que te fes en les teues amigues. Era un altre vídeo, vale, següent pregunta. Andreu Albalat ens diu: d'on traieu la màgia que transmitiu? Perquè es varen parir així, no? Ens varen parir així, no? O sigui, la màgia ve de parir-nos. Claro, nosaltres som així, no? Pep Pastor ens diu: com has pogut tindre una filla tan artista? Encara que veient-te amb ella en els vídeos queda prou clar. La meva filla, des de petita, des que ella veia programes de televisió, veia molt Canal 9 i tenia les seues presentadores. Qui era la meva presentadora favorita? La Maria Bradelo. Era la seva presentadora favorita. Mira, anem a contar una cosa. Te'n recordes quan jo i la mamà és mestra, ja ho sabeu, i per als que no ho sapigueu, mamà és mestra, i anàrem a gravar uns programes de Babalà a Canal 9. I la Mari li va preguntar a la Maria Bradelo que si me podia signar una fotografia. I què li va dir la Maria Bradelo? Que no. Que mos anaven a donar després fotocòpies de la seva foto signada. Això va ser a mi. Següent pregunta. Tomatlo ens diu: els orígens. Els orígens de què? Els orígens? Els orígens. Els orígens. Molt bé, ara te diré els orígens. A veure, els orígens. Els orígens és que la meva filla i jo, de vegada en quan, fem una escapeta. Quan era xicoteta també fem escapetes, mano a mano. I jo me la duia, a lo millor, a un poble de Terol que es diu Noguerules, i ara estava allà amb meus pares i se n'anaven mano. Mon pare me consentia. La veritat és que encara que discutim molt, però tenim un feeling, i ahí és on està la idea, el viatge per a Madrid, l'origen. Ah, clar, és de veres, perquè tu va néixer d'un viatge a Madrid que van fer ara a principis d'any, en gener, que jo estava fent-se fotos i li vaig dir: papi, per què no fem un vídeo de YouTube junts? Perquè tu abans has de dir-ho que no volies eixir en YouTube. No, jo les xarxes socials, la veritat és que... Mon pare, xarxes socials, res. Però bueno, però tot és començar. Tot és començar i descobrir coses. Exactament. Següent pregunta. Pepiu Experience ens diu: padre, da el consentimiento per a que em case amb Manel? Pepiu està enamorat del meu germà Manel i que has de donar el consentiment per a que Pepiu puga demanar-li la mà a Manel. Què has de contestar? Bueno, la mà te la tindrà que donar ell. Jo te doné
la roba, els calçotets, els calcetins, t'ho dono tot perquè te l'endugues de casa. La mà te la té que el permís de la mà te la té que donar. Sa Pepiu, però sí. El dice pa Pepiu. Manel, bola lliure. Emma Tomàs ens diu, què és el que més t'agrada de ton pare i a l'inrevés? A tu què és el que més t'agrada? Comença. Jo començo? Sí, vale. comença. El que més perquè segons el que me digues, jo contestaré. El que més m'agrada de tu, però, vamos, tot, m'agraden moltes coses de tu i no m'agraden moltes coses també. Que eres molt bona persona. I crec que això ho hereta de tu. I no és per tirar-me flors, és que és la realitat. Sí o no? Home, està mal que ho diga, però jo crec que no, ho intento. Almenys ho intento. Bones persones. A mi això és el que més m'agrada de tu. Lo que més. I després hi ha moltes coses també. A tu. A mi m'agrada de Nerea que és molt atrevida. Molt atrevida, com jo. Tu també ets molt atrevida. Els trens passen i no podem deixar-los passar. I qualsevol experiència nova que hi hagi, hi ha que intentar provar-la. Patapum pam pam, Teresa ens pregunta, teniu alguna tradició que solament siga entre vosaltres dos? Sí, anar al cine, per exemple. Bueno, sí, anar al cine ara la fem poc. Sí, però era una tradició anar al cine xunxes de veres. Exactament, anem a veure pel·lícules que jo denomine despassats. La Genestra ens pregunta, teniu alguna afició que vos unisca? Una afició que ens agrada, a banda d'anar al cine, que ja hem dit que és una afició que ens agrada molt. Tindre amics, el parlar amb la gent, en poder relacionar-se, no diria jo si és afició o no és afició, però ens agrada moltíssim. Parlar, relacionar-nos. Mira, nosaltres som de Godella. Mon pare ix a comprar el que siga i tarda 2 hores perquè va pel carrer, Sanfe, i a mi ja m'està passant igual, I jo interactuo també amb la gent. Home, Cans, no te calles tu, te conta la vida, te conta tot. I ja estic perdent el títol de filla de a passar a jo i tu pare de... Per això estic fent jo això, perquè abans era la filla de Sant Fèlix, que això soc jo. Ara és... Tu eres la filla de Nerea. El pare. Jo. Tu eres el pare de Nerea. El pare de Nerea i els nostres. Això és... Això ja està canviant. Terreno. Paco Torres ens pregunta, quants anys es porteu el teu pare i tu? Papà, calcula. Pues... Jo tinc 26. 26 i jo tinc 60. Pues... Bueno, anys... Són de lletres, espereu. 14, no? 14, no? Això queda fatal, perquè queda fatal. 34 anys. Ai, Nerea, tu creus que això ho deixarem? Això ho anem a tallar? Això, mira, això també ho ensenyem. Som de lletres, papà. Home, bueno, jo no soc ni de lletres ni de ciències, soc d'educació física, que això és una altra cosa més. Franre PVBLC. Nerea va ser buscada? Sí. M'estava buscant. Sí, però... Buscant la Nerea. Anem a veure, i a més estem empenyats en tindre una Nerea. Tinguerem la sort de tindre a Nerea. Ja hem acabat de contestar les preguntes que he seleccionat per al vídeo d'avui. És el primer vídeo que faig amb mon pare, vull dir que poden haver més o no. Efectivament, o no, segons l'èxit. Segons l'èxit. Mira, i t'he de dir que per Instagram, sobretot, quan jo putge vídeos amb tu, la gent me diu que és molt fan teua. Què li diries a tota aquesta gent que diu ton pare és superguai i tal? Que, vinga, ara tens... Gràcies a vosaltres per ser fan meu, però gràcies... Fan meu! Papà, fans tampoc, vull dir... Me referís per dir que sóc... I gràcies a la meva filla per haver-me donat aquesta oportunitat i haver-me convençut. Encara que, per mi, per convèncer per fer una cosa nova... No és com jo, vull dir... Te ho dic quantes vegades i la fem. Jo, en tots els vídeos del meu canal YouTube, dono una recomanació setmanal de música. Una cançó. Que puguem ficar. Fes una recomanació tu, la que vulguis. Jo de normal faig música en valencià, però com tu estàs així i tu eres tu i fes el que te doni la gana, fes la teva recomanació. La cançó de Ventiladors, de... de com se diuen, que tu saps. Canta-la un poc. Volen lligarte a un discurs, a una bandera, tot el que eres seràs. Volen lugar-te a una marca, una idea. Volen que digues si és negre o si és blanc.
Gràcies a tots per veure el vídeo. I a totes també. I a totes també. I pues esperem pronte. Esperem el vostre like, que a mi el meu comentaris. Els comentaris. Ahí vais. Subscriure's al canal. Exactament, subscriure's al canal. Les futures preguntes. Farem. I el pròxim vídeo direm, continuem o mira, en retires. Vale. No passa res. Això, la veritat és que vos dic que no n'hi ha cap de problema. I solament ens queda enviar-vos lo mateix me retiré de treballar al final del curs, no arribe.